Estem davant d'un episodi, Catalunya està afectada davant d'un episodi meteorològic en el qual el podem classificar com excepcional i insòlid. Bàsicament és per l'acumulació de fets, estem parlant d'episodi de vent, estem parlant d'episodi de neu, d'episodi de pluja i d'episodi d'onatge que es van simultanejar i que es prolongaran. El que preveiem és que l'episodi durarà aproximadament uns 4 dies, començant des d'ahir diumenge. Per tant, tindrà un efecte, ahir va tenir un efecte concret bàsicament del vent, avui té altres efectes, l'afectació de pluja i anirà creixent l'episodi de neu, dimecres ens mantindrem aquí i dijous començaria a minvar. Per tant, estaríem parlant ara mateix d'un episodi d'uns 4 dies. Per l'altre costat, també informar-los que de forma imminent procedirem a fer restriccions del trànsit a vehicles pesats de més de 12 tones a la C25. En concret, procedirem a fer la restricció de la circulació a la zona que va de Santa Coloma de Farners a Sant Julià de Vilatorta. Aquesta restricció està prevista per les 14 hores. Ara mateix estem redactant aquest document per tal de fer-lo públic i que tinguin coneixement tots els transportistes. És probable que també al llarg de la tarda, degut a les incidències meteorològiques, la C-17 es pugui veure afectada també per neu i que és probable que puguem tindre també alguna restricció en aquesta via, però aquest fet ja el concretarem més endavant. Des del Servei Català del Trànsit, degut a aquesta previsió meteorològica adversa que durarà encara un parell de dies, demanem la màxima precaució a tots els vehicles, prevenció sobretot amb la conducció, ja perquè la pluja, el vent i la neu afecta sobretot a la visibilitat dels conductors i també de la via, pel seu estat que pot estar mullada, glaçada o nevada.